En primer lloc, us presentem una pinzellada del projecte aquí al MENAC. Sí, la tecnologia ho permet. T'oblides de problemes, d'angoixes, de tot, perquè et concentres en tot allò que hi ha. I quan surts dius, ostres, que bé que estic, no? Coneixes gent nova, el grup que hem fet, estem molt integrades totes. Ha sigut una experiència que no me lo pensava, que ho iba a passar tan bé. I és ara i disfruto. Antes no conocía a nadie. Ahora sí, ya digo que son muy amables. Hay una que me dijo, ay, he pensado mucho en ti, me dice a mí. Y digo, cara, y digo, qué bien. La cultura i l'art ens connecta amb nosaltres, amb la nostra història i ens projecta al futur. Visibilitzar i posar en el centre a les persones grans en la vida cultural de la ciutat, que sigui un espai on trobar-se amb altres persones i puguin establir relacions i socialitzar. T'oblides de problemes, d'angoixes... Bueno, bon dia. Nosaltres ara us presentarem el disseny i l'avaluació, val? Que ens s'està repetint fins ara, del projecte Art Gran. Aquest projecte es va coordinar des de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, però vam treballar des del primer moment colze amb colze amb 6 museus de la ciutat de Barcelona, amb professionals de l'atenció primària, amb professionals de serveis socials i després també amb tota la xarxa del barri. L'objectiu que ens plantejàvem nosaltres era reduir la solitud no desitjada de les persones grans. Havien passat una pandèmia que encara va empitjorar la situació, s'havien quedat molt tancats a casa i els hi proposàvem aquesta intervenció. Amb tot això, volíem millorar l'estat de salut percebuda i la qualitat de vida, millorar l'estat d'ànim i tot això fomentant la creació de nous contactes socials i generar nous àmbits d'interès. Com us he dit, va ser un equip de treball molt multidisciplinar i quan ens vam posar a treballar tots junts, damunt de la taula se'ns plantejaven tota una sèrie de reptes. El primer de tots és que els museus, a veure, hi ha gent a la ciutat que no hi havia posat mai els peus. Alguns pensaven, bueno, això és per la gent que té una determinada cultura, que li agrada la pintura. Doncs el primer repte que teníem era de dir no. Els museus i la cultura són per tothom i aquí tothom té dret, tothom opina i tothom és igual. O sigui, era el primer esquema que havíem de trencar. Segon, Barcelona és una ciutat molt gran i els equipaments culturals no estan distribuïts de manera homogènia. Solen estar concentrats més o menys al centre de la ciutat, a l'Eixample i alguns en zones perifèriques, com aquest que ens trobem aquí, que no és fàcil arribar, més tenint en compte el públic al que ens adreçàvem. Per tant, segon repte, l'accessibilitat fins al lloc. Després també, si volíem observar canvis, no? La intervenció no podia ser una, dos, tres dies que anessin a fer una visita molt maca en el museu. S'havia de fer un treball, un acompanyament. Per tant, vam dir, res, com a mínim, hem de fer 10 sessions. Aniran 10 setmanes seguides, un dia a la setmana, al museu. I a més, aniran sempre al mateix, una mica pel que apuntava la nostra ponent anterior, perquè volem que aquestes persones sentin que el museu pot ser casa seva, que és un espai fantàstic, que només d'entrar-hi t'hi trobes bé. I per això ens calia que es fessin molt amics d'un museu. I per tant, durant les 10 sessions seguides, les van fer al mateix museu. I a més, què volem? Volem que això, si demostrem que funciona, els professionals, tal com es deia ahir, ho receptin, que els diguin, mira, vés al museu a fer aquesta intervenció. I naturalment, els metges no recepten res que no estigui avaluat i valorat. Per tant, ja vam decidir el disseny d'avaluació, que és un disseny quasi experimental, pre, post, i on hi ha un grup d'intervenció i un grup de comparació. Ara explicarem com ho vam fer això. I tal com ha dit l'Anna Berenguera, vam treballar amb les dues metodologies, la quantitativa, amb qüestionaris validats, i la qualitativa, perquè l'una sense l'altra es complementen, s'expliquen mútuament.
Aleshores, ja ho teníem tot decidit, havien de ser de diferent nivell social i aleshores els serveis de salut comunitària de l'agència, que són gent que estan tot el dia a peu de carrer, ens van indicar quins podrien ser els barris en els quals proposar-los la intervenció. Fantàstic, següent repte. Buscar aquesta gent. Són persones que estan soles, les hem d'anar a localitzar. Per això vam treballar amb tots els centres d'atenció primària dels barris escollits. La majoria eren de l'ICS, algun era de gestió no ICS, però bueno. Vam treballar també amb els professionals de serveis socials, sobretot a través de radars. I a més, tots aquests barris tenen el que se'n diu la taula de salut. En aquestes taules de salut hi conflueixen totes les forces vives del barri, per dir-ho d'alguna manera, perquè hi ha representants, un representant del centre de primària, de serveis socials, de radars, de vincles, hi ha tota la xarxa social, el centre cívic, associacions de veïns, els amics de la gent gran i el que és més important també per nosaltres, hi ha els nostres professionals, els nostres agents de salut comunitària que també estan treballant allà colze amb tot aquest teixit. Aleshores, a cada barri els vam dir, necessitem que ens identifiqueu entre 20 i 30 persones, perquè bé, volíem fer dos grups. Un cop vam tenir identificades aquestes persones de manera aleatòria, uns vam dir, aquests seran el grup intervenció i aquests seran el grup comparació. Ja tenim els grups, el primer que fem és reunir-los a tots en un centre del seu barri. Vam ser nosaltres que ens vam desplaçar allà. Aquí, en aquesta sessió, el primer que vam fer va ser informar-los del que volíem fer i, molt important també, com s'ha dit, ens van signar el consentiment informat i els drets d'imatge perquè, per exemple, volíem fer un vídeo com aquest que us acabem de presentar. Llavors també els vam dir, mireu, això és la primera vegada que ho fem i necessitem que ens ajudeu, necessitem que ens expliqueu el que fem, si us agrada, si no us agrada i tal. I serem molt pesats i us farem 3 enquestes. Esclar, plantejat d'aquesta manera, la veritat és que bueno, s'hi van posar molt bé. I aleshores, la primera enquesta, la pre, ja la vam fer en aquell moment. Amb qüestionaris validats, doncs vam fer, bueno, voler esbrinar com estaven de sentiment de solitud, de salut mental, de xarxa social i tal. Aleshores, el grup intervenció va fer la intervenció entre abril i juny, quan van acabar una altra vegada enquesta post als dos grups i després el grup control ha fet la intervenció, ara entre octubre i desembre, no hagués estat ètic deixar-los sense intervenció, i al desembre una altra vegada tercer tall. En el primer grup els han preguntat què tal els hi han anat les coses durant tot aquest temps, un tema de seguiment. Aquí teniu els museus que han participat en aquesta intervenció. Un d'ells, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, en el que ens trobem ara, que hi van anar gent de Vila de Gràcia i Camp d'en Grassot. La gent del Nord de Gràcia, de la Salut, van anar al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Aleshores, també vam anar a Nou Barris. Aquests pobres havien de travessar tota la ciutat. Els de Nou Barris hi havia el grup de Porta, que venien fins aquí al Caixa Fòrum, i els de Prosperitat anaven al Picasso. I després hi havia els de Guinardó i Baix Guinardó, que van anar a l'Hospital de Sant Pau, a l'espai modernista aquell tan meravellós que hi ha, i la gent de Montbau i Vall d'Hebró anaven al MACBA. I ara la Teresa us explicarà què van fer allà. Ah, m'he descobert una cosa molt important, és molt important de dir-ho. En aquesta sessió informativa que els hi vam fer, van conèixer 2 figures claus en la intervenció, això s'ha de dir. Una era la mediadora cultural, que és la persona amb la que treballarien les 10 sessions en el museu. I d'altra banda, la mediadora social, que aquesta mediadora social el primer que va fer, vinga, grup de WhatsApp, els trucava cada setmana, parlava amb ells, els anava a buscar al barri, els portava al metro. Aquesta gent no haguessin agafat el metro sols. N'hi havia que li tenien pànic agafar el metro, havien perdut el costum. Els acompanyava fins al museu. El museu es quedava amb ells i després els tornava al barri. I a més, aquestes 2 mediadores culturals van fer molt pac, la cultural i la social, perquè elles van recollir tota una sèrie d'indicadors de com anava el procés de la intervenció, que també calia valorar-la, i sobretot també feien un seguiment molt personalitzat de les persones del grup. Fulanito va començar molt deprimit, ha anat millorant, s'ha anat integrant en el grup. Vale, i ara ja, Teresa? Gràcies, Alba.
Ara? Sí. Evidentment que jo parlo en nom de tots els companys i companyes de les institucions que hem format part d'aquest programa, les institucions culturals, i per tant, doncs, entenc que si hi ha alguna cosa que no explico prou bé, doncs seran ells i elles qui acabaran de donar-li la volta, no? Però en tot cas és això, vull dir, parlo en nom de tothom. La Rosa, quan ens convoca a la primera reunió, ens demana que pensem quin podria ser el model d'intervenció en les respectives institucions culturals. I a més, i se n'adona que darrere d'aquestes institucions culturals hi ha una expertesa increïble que pot posar a l'abast de la intervenció, doncs, els coneixements que cadascun de nosaltres podem aportar al món de la salut. Per tant, no va ser difícil. No va ser difícil. Sí, llarg, però no difícil. I he de posar molt en valor justament això. És a dir, la capacitat de trobar-nos institucions del seu pare i la seva mare, no? Diferents, i posar en comú aquesta expertesa per, en definitiva, dissenyar un projecte que, malgrat la idiosincràsia de cadascun de nosaltres, doncs, tenia un objectiu comú. I aquest és el model que vam escollir. És un model que teniu en pantalla, aquest és el resum, però que jo destacaria com quatre parts fonamentals, que d'alguna manera reflecteix aquesta experiència que hi ha, que és el que us comentava, no? Teníem molt clar, i crec que s'ha dit durant aquests dies, que el museu havia d'esdevenir, el museu, el centre cultural, havia d'esdevenir un espai de trobada, un lloc on les persones que participarien amb nosaltres durant 10 sessions s'hi trobessin a gust. Que no hi hagués aquesta barrera simbòlica de la qual ens parlava la Guila, no? Ostres, això és un palau, un museu, jo què faig aquí, què té a veure això amb mi, etc. No? El primer de tot era això. Teníem aquest repte, és a dir, teníem el repte de fer-lo sentir a gust, acollits, benvinguts, i que al final de la intervenció, doncs, el museu, el centre cultural, hagués esdevingut casa seva. Jo crec que ho hem aconseguit. Però no solament, diguem, que un espai en concret del museu esdevingués aquell lloc on ens trobàvem, preníem un cafè o bevíem un te o menjàvem unes galetes i ens explicàvem què havia passat al llarg de la setmana, no? Sinó tots aquells moments, espais, que al llarg de la intervenció, del recorregut, també eren espais de socialització, per mi fonamentals. És a dir, des del moment en què surto de casa, em trobo amb el grup, pujo a l'autobús, arribo al museu, o fins i tot de camí de l'espai on ens trobem, a les sales on farem la intervenció, aquests moments són moments super rellevants en temes de relació grupal, en temes d'escoltar i veure quins són els interessos, com m'hi trobo, estic a gust, no ho estic, etc. Per tant, el primer punt, aquest, un repte, jo crec que ho vam aconseguir. Després, de quina manera farem aquest apropament entre les persones que, no, que formen part del grup i el patrimoni, el que sigui l'art, el patrimoni artístic, l'edifici, etc. En això també de seguida ens hi vam posar d'acord, totes les institucions que hi col·laboràvem, perquè cadascun de nosaltres o cadascuna de nosaltres tenim un sistema similar o diferents d'apropar-nos, i tots vàlids, i tots absolutament vàlids. Era simplement posar en relleu i destacar quins serien aquests mètodes d'apropament, però sobretot volíem treballar des d'una perspectiva que era aquesta d'aconseguir de quina manera, doncs, connectaven entre, no, la seva realitat i la realitat que no, que es donava en el moment en què participaven de la proposta, no? Com esdevenien persones actives en relació, no simplement visitants passius que algú els hi explica alguna cosa i que com prenen consciència del que està passant, no? En el moment en què estan participant de l'experiència, no?
Després, un altre dels elements, és a dir, de quina manera fem que, no, que aquestes persones segueixin aprenent, l'interès per aprendre, per continuar aprenent, per connectar allò que ja saben, per l'experiència immensa que porten, no? I aquest coneixement nou que segurament doncs, des de les institucions culturals podíem aportar. No? I després hi ha una cosa que per mi va ser molt, molt, molt xula i que es va donar claríssimament, que va ser com... No, com demostrar la generositat per part de tothom els que formaven part del grup que participaven de l'experiència. No? I això ho podies veure de la manera com, amb un somriure, de la manera com es recolzaven les unes a les altres dins del grup, de la manera com les educadores, tant la social com la cultural, acollien el grup. No? És a dir, aquest sentiment de, no, de generositat que es va generar a l'entorn, per mi va ser espectacular. Per tant, diguem, mètodes d'apropament a l'art que podien ser des de no, utilitzar l'estratègia de la mirada atenta, les estratègies de pensament visual que ja s'han parlat, la performance, les petites activacions, una passejada per l'entorn, en el barri, el jardí botànic històric, les històries de vida, tot això que practiquem cada dia en els nostres entorns patrimonials eren útils per, en definitiva, assolir aquests 5 estadis del benestar emocional, no? Que és el que comentàvem. Un altre, per nosaltres, part important del projecte era crear un espai de creació, no? És a dir, definir un espai de creació. Què vol dir això? Vol dir un espai on i que fonamentalment estigués basat en la confiança mútua entre les persones que hi participen i l'educador o el mediador cultural, no? Que el permeti, sobretot a les persones que hi participen d'experimentar amb seguretat. No? I què vol dir experimentar? Experimentar amb, jo que sé, amb diferents materials, diferents tècniques, diferents tecnologies que faciliti l'expressió, la individual però també la col·lectiva. No? És crear aquest entorn que sigui segur en aquest sentit, no? Però també que sigui un espai de reflexió o de posada en comú. No? Si facilites entorns d'aquesta qualitat de seguida, emergeix, no? Emergeix, diguem, la necessitat d'explicar-se, de, no? De sentir-se segur per parlar, per bueno, per mostrar aquest interès. Segueixo. Jo crec i acabo. Bueno, acabo de passar la paraula a la Rosa perquè finalitzi. Un altre element per nosaltres importantíssim i que hem vist que és una eina fonamental era I no era obligatòria, però crear un diari personal, cadascuna de les persones que participaven, que servís per no perdre el fil de setmana a setmana, perquè la gent pogués reflectir sobre aquell element, el que pensaven, el que... No? I no solament això, sinó perquè servís també per compartir en el seu entorn més immediat, amb els seus familiars, els seus amics. I per últim, crec que fonamental i crec que també s'ha dit aquí, bueno, a pensar la transició i ara què? I després el moment que s'acaba, què fem, no? I en això també jo crec que hem buscat i estem buscant, dic que estem buscant encara la manera de, no, de que aquesta adherència de les persones participants segueixi, continuï, fins i tot esdevingui autònoma, no? Que ja no estigui tutelada pel museu, sinó que esdevingui autònoma. I al final que acabin sent doncs, amics dels museus, ambaixadors en projectes intergeneracionals o que participin d'altres entorns culturals com els centres cívics, a través de vincles, etcètera, en la vida i siguin persones actives en aquest sentit. Dit això, li passo la paraula a la... Uns resultats molt preliminars perquè just estem en la fase descriptiva, no? Però ja comencem a veure una sèrie de tendències. Pel que fa al primer objectiu, el de la solitud, ja estem veient que les persones del grup intervenció han millorat respecte al grup comparació. I a més, el que és més rellevant és que les persones que han fet més de la meitat de les sessions han millorat bastant més que les que han fet la meitat o menys. En el qualitatiu això ho ratifiquen, els ajuda a superar la solitud, hi ha gent que se sent molt sola i el fet d'estar aquí, compartir i estar junts els anima molt.
aquí hi ha uns verbatims, però no hi ha temps. Pel que fa al segon objectiu de la salut percebuda, la qualitat de vida, també hem pogut observar que, sobretot en el tema de la qualitat de vida, el grup intervenció ha millorat respecte al grup comparació i també han millorat més els que han fet la intervenció ben feta, completa. Ells diuen, home, ja només pel fet d'estar actiu, que surts de casa, que agafes el metro, que vas amunt i avall, ja és un gran què. I després també fan molt la relació ells entre lo físic i lo emocional, no? Diuen, home, si tu estàs a gust, no? Diu, és que no nos hundimos. A l'abrir-nos la mente a nivell físic, és que, claro, todo va perfecto. Pel que fa a la salut emocional, també hem vist que el grup intervenció ha millorat pel que fa a la tristesa i a la salut mental i també, de nou, els que han fet la intervenció completa més que els que no l'han completat. Et diuen, et dona energia, ha sido un enchufe d'energia. Durant l'activitat t'oblides de les penes i dels problemes i en general ajuda a estar millor. Hi ha una senyora que diu, jo és que estava en un hoyo, no? I ara estic molt millor. Satisfacció, 9.5, estan supercontents amb el programa, tenen ganes de continuar, ens diuen, i ara què? I el recomanarien a tothom. 10 pel carinyo, l'amor i tot el que han viscut, el tracte que han tingut per part de tothom. I els professionals també ha sigut una manera de treballar molt diferent. També ha sigut un apropament diferent al que estaven habituats. Moltes gràcies i disculpeu la passada de temps.